estàs llest per agafar-li la cua? De moment no, encara no. Aixeca-la, l'has de bloquejar. Una esgarrapada d'aquesta espècie et pot deixar KO. Pot deixar cau. Deixar cau em mataria? I tant que sí. D'acord. Aquí em teniu de nou a Austràlia, país on en qualsevol moment t'hi pots jugar la pell, sobretot per culpa de les serps i les aranyes. Soc a l'Australian Reptile Park, on justament extreuen el verí de serps i aranyes per fer-ne antídots i poder salvar vides. Anem a veure com ho fan. Entra, home, entra. Aquesta és, sens dubte, l'habitació més perillosa del país. Ara mateix estàs envoltat del terra fins al sostre de serps verinoses. I l'única cosa que guarda la serp són aquests pastells? Sí, només els pastells i el vidre prim. Una serp va fer això? Sí, hi havia un nen que picava el vidre, li vaig dir que no ho fes, els seus pares passaven una mica i jo, escolta, no toquis el vidre. La serp va anar directe... De debò? I el nen tot cagat, un cames, ajudeu-me. De debò? Sí, va sortir com un llamp cridant de l'habitació. A Austràlia moren d'1 a 3 persones a l'any per mossegada de serp. Les estimacions internacionals de l'Organització Mundial de la Salut són de 120.000. Per això, aquí no només tenim algun dels millors productes contra el verí del planeta, sinó que gaudim d'un programa d'antiverins financiat per l'Estat. És a dir, els antídots són sempre gratuïts. Probablement jugarem amb un gran taipà costaner per començar. No ens estem de res, oi? Home, i tant. Em dius el que he de fer? Bé, agafaré un flascó de darrere teu perquè, òbviament, utilitzem només els millors estris científics aquí al Reptile Park. Aquest és el gotet. Preciós. I fins i tot et diré que l'agafis. I tant. Un segon. És una bona bestiola. Esperem que estigui de bon humor. Renoi. Com pots veure, és un individu bastant gran. Ara, el que farem Sí? és subjectar-la. Sí. Espera. Amunt. Et toca, tu. D'acord. Subjecta-la. T'agafo el flascó. Això és massa. Som-hi, com pots veure el que vol és guerra. Les serps no són estúpides, no vol mossegar el pot, sinó a mi. El dit és l'objectiu. Vinga. Déu meu, quant de verí en un 3 i no res. Sí, són molt obsequioses. Renoi. Ara el que farem és fer un petit massatge a les seves glàndules verinoses. Allà on diríem les galtes, les munyim a veure si podem aconseguir una gota o dues extra, perquè cada gota importa. On dia? Com que començo a sentir una rampa a la mà, la torno lloc. Així que poseu-vos al darrere. Aquesta és la part complicada. Quan la treus, tens el ganxo. Sí. Però quan la tornes, és qüestió de rapidesa. Llestos? Ara! Et tremolen una mica les mans. Sí, cada vegada. Fixa-t'hi. Quant verí necessites per fer un antídot? Unes 15. 15 serps per fer un flascó d'antiverí? Sí. El verí és una evolució de la saliva i s'utilitza principalment per capturar i digerir preses. Cada espècie de serp té un verí diferent adaptat als animals específics que caça. El verí originalment sortia esquitxat dins la boca de les serps per les dents posteriors i, encara ara, gairebé 2/3 de totes les serps tenen els ullals darrere. Per què dents posteriors, et preguntaràs? Bé, és perquè la glàndula del verí està en realitat darrere de l'ull de les serps. Així que la distància més curta del canal és dret avall, cap a la part posterior de la mandíbula superior. En algunes espècies, la pressió evolutiva va fer que els ullals avancessin cap a la part frontal de la mandíbula, millorant la capacitat de la serp per capturar i matar preses. Mentre la ubicació dels ullals canviava, alhora es modificava la seva forma. Van començar com a dents normals, llises, amb el verí, però amb el temps, alguns llinatges de serps van desenvolupar un canal per on fer passar el verí. En algunes espècies, el solc es va fer cada vegada més profund i, finalment, es va tancar en forma de tub, i ara les dents literalment injecten verí dins la presa. Però aquesta no és la norma. Només un setè de les serps del món tenen ullals buits. No cal ni dir-ho, gairebé totes les serps verinoses d'Austràlia tenen els ullals buits. Utilitzarem un objectiu macro per veure-les de la vora. Wow. Bufa,
Surten dolls de verí. No li heu munyit des de fa temps, oi? Sí, ha passat temps. No sols tenim aquí algunes de les serps més tòxiques del planeta, sinó que també les criem selectivament per la producció d'antídots. Les criem perquè produeixin més verí que en estat salvatge. Alguns dels nostres taipans produeixen 5, 6, gairebé 7 vegades el que fan els seus homòlegs salvatges, i això és degut a la reproducció selectiva. Tries les dues serps més psicòtiques, les juntes, creues els dits perquè hi hagi sort i en surti una mala bèstia. Així que para atenció. És fort! Dius que aquestes són les serps més verinoses del món i les has criat perquè siguin més verinoses encara? Sí, són superserps. Una esgarrinxada de qualsevol d'aquests animals et podria matar. I algunes d'aquestes serps donen 4,5-4,9 grams de verí per mossegada. Unes quantitats brutals. Vam parlar amb l'expert en verí, Timothy Jackson, que va dir que aquestes serps produeixen més verí perquè els l'extraieu regularment, a diferència de les serps salvatges. En tot cas, les serps d'aquesta sala tenen més verí que qualsevol altra de la Terra. Allotgem la segona, la tercera, la quarta i la cinquena, i potser la dotzena o tretzena més tòxiques, depenent d'en qui parlis. Una mossegada d'una cobra reial conté prou verí per matar 13.000 ratolins, i ho sabem gràcies a un estudi del 1979 que va examinar l'efecte del verí de 25 espècies de serp en ratolins. Podem estimar que el verí d'una mossegada de cobra reial podria matar al voltant de 4 humans, encara que per ser exactes hauríem de dir 4 rosegadors de mida humana, perquè, per sort, ningú no ha provat aquests verins en humans. I segons aquest patró, la serp més verinosa del món és el taipà de l'interior, que viu, per sort, al centre d'Austràlia. Una mossegada de taipà de l'interior té prou verí per matar 500.000 de ratolins, o més de 100 humans. Què dius, doncs? Fem una altra extracció? Pugem un nivell més. Aquest és el taipà de l'interior, també conegut com a serp ferotge. És la serp terrestre més tòxica del planeta. Aquesta bèstia amb una gota de verí pot abatre més de 100 humans adults. És molt tòxica. És molt més petita que les serps que hem utilitzat abans, però compensa en toxicitat. És molt ràpida i malcarada quan vol, però té un disseny espectacular. Agafa-la per aquí, company. Sí. Agafaré el flascó de darrere teu. Com pots veure, li agrada d'una guerra. Doncs som-hi. És extraordinari. La serp més verinosa del món. Són animals increïbles, oi? Ha estat ràpid. Mira-li les mans. Sí, aquestes em posen nerviós. No sé vosaltres, nois, però jo estic suant. El dia que en acabar d'extreure verí no em passi, plegaré. Decidir quina és la serp més verinosa és complicat perquè les serps elaboren un verí específic per ser més potents contra la seva presa habitual i, al seu torn, les preses han desenvolupat resistència al verí. Per exemple, el ratel és gairebé del tot immune al verí de la cobra. La letalitat d'una mossegada depèn de la serp, de l'animal mossegat i de la quantitat de verí injectat. La raó per la qual els científics proven diferents verins en ratolins de laboratori és obtenir una estimació de la quantitat d'antídot necessària per neutralitzar una mossegada. El verí de serp és letal per nosaltres perquè estem estretament relacionats amb la presa principal de les serps, els rosegadors. Els rosegadors i els primats es van dividir en l'arbre evolutiu fa 75 milions d'anys, així que compartim gran part de la mateixa biologia, des de l'estructura de les cèl·lules fins a la coagulació de la sang o l'enviament de senyals nerviosos. Els verins ataquen vies moleculars molt preservades, que existeixen en tots els vertebrats o fins i tot en tot l'arbre de la vida. Hi ha 4 maneres en què el verí de serp et pot matar. Pot ser neurotòxic, perjudicial per al sistema nerviós i el cervell. Interfereix amb els neurotransmissors i els productes químics senyalitzadors que comuniquen les neurones. Pot ser hemotòxic, dilueix la sang, fet que provoca que les ferides no es curin, i sagnat intern. Ho fan alterant la delicada maquinària del sistema de coagulació sanguínia. El verí pot ser també citotòxic, ataca les cèl·lules i dona lloc a butllofes greus, necrosi i mort cel·lular. També pot ser miotòxic,
destrueix músculs i causa paràlisi. La cosa pitjor és que els verins de serp poden contenir fins a 200 compostos. La majoria de verins contenen una combinació de proteïnes neurohemocito i miotòxiques. Per això, les mossegades de serp són tan difícils de tractar, perquè no es tracta de neutralitzar només una toxina, sinó un munt, que fan pinya per matar-te. Home. Vinga, bon noi, som-hi. Fa 10 anys que sóc al parc, dirigeixo aquesta instal·lació des d'en fa 7 o 8. T'ha mossegat? Sí, fa uns 3 anys va ser una esgarrinxada. Em va tocar el dit, van ser 36 hores a la UCI i 8 d'elles en reanimació, així que força greu. I com ho vas viure? Va ser dur. Resulta que sóc molt al·lèrgic a l'antídot, un detall sense importància. Vaig començar a inflar-me com l'home elefant, així que em van fotre l'adrenalina per anul·lar la filaxi i després em van donar més antídot i més adrenalina i més antídot i més antídot i més adrenalina. Afortunadament només en necessitava un i per sort no em va queixalar ni em va mossegar, va ser només una rascada. Què és exactament un antídot i com es van inventar? El 1870, un metge militar britànic, Edward Nicholson, destinat a Birmània, mentre mirava els ensinistradors de serps locals, es va adonar d'una cosa estranya. De tant en tant, feien que les cobres els mosseguessin a posta i va considerar que era una forma de tatuatge. Nicholson va pensar que s'exposaven intencionadament al verí per desenvolupar una resposta immunitària. Va observar que les mossegades accidentals afectaven menys els ensinistradors de més edat que els joves. Així que aquella perillosa pràctica valia la pena. 20 anys més tard, a Saigon, un investigador mèdic francès de nom Albert Calmet va vacunar els residents locals contra la verola. Quan es va assabentar del perill de les cobres, es va preguntar si era possible fer una vacuna per a mossegades de serp. De tornada a París, va intentar injectar una petita quantitat de verí de cobra a conills. Va començar amb només 0,3 mil·ligrams, però cada setmana augmentava gradualment la dosi. I després de 8 mesos, els conills, tot i que rebien una dosi de 35 mil·lígrams de verí de cobra, és a dir, 15 vegades la dosi letal normal en conills, seguien frescos com una rosa. El sistema immunitari dels conills havia desenvolupat anticossos per neutralitzar el verí. Per tant, és possible vacunar-se contra les mossegades de serp igual que contra les malalties. Però qui vol vacunar-se contra tots els diferents tipus de serps per si de cas una et mossega? És millor, va pensar Calmet, administrar anticossos després d'una mossegada. Així que va extreure sang d'un conill resistent al verí i va aïllar el sèrum que contenia els anticossos. Després el va injectar en un altre conill que mai havia estat exposat al verí. Quan posteriorment li va injectar 2 vegades la dosi letal del verí de cobra, el conill seguia bé. La immunitat s'havia transferit d'un conill a un altre. Aquest va ser el primer antídot, o com el francès Calmet el va anomenar, antiverí. Sempre m'equivoco quan l'escric. Encara ara, els antídots es fan de la mateixa manera. Al Reptile Park recullen i congelen el verí. L'enviem per diluir-lo i injectar-lo en un animal donant, normalment un cavall. Els cavalls s'utilitzen per la seva mida. Després d'augmentar la dosi durant un període de mesos, el cavall acumula immunitat al verí. Després se li extreu sang i s'aïllen els anticossos. Només es pren el plasma. Els glòbuls vermells tornen al cavall. Aquests anticossos de cavall són l'antídot salvavides. L'antiverí funciona per la mateixa raó que funciona el verí, a causa de la nostra història evolutiva compartida amb els mamífers. Els anticossos produïts pels cavalls són molt similars als produïts pels humans, de manera que s'uneixen als compostos tòxics i els neutralitzen, fins i tot en els nostres cossos. Però aquesta manera de fer antídots té desavantatges. Recollir el verí és perillós. Hi ha molts animals donants implicats i algunes persones són al·lèrgiques a l'antídot. Els científics estan estudiant la possibilitat de produir antídots utilitzant bacteris genèticament modificats. Produirien anticossos específics necessaris per neutralitzar cada toxina d'un verí. Però de moment és com es fan els antídots.
Com et va el braç? Fa la punyeta, i l'espatlla també. El treball del Zach i d'altres com ells salva incomptables vides a tot el món. Si ets aquí per fama i fortuna i penses «Soc un milhomes i munyeixo serps», no duraràs gaire. Una mossegada i fots el camp ràpidament. Si ets aquí és perquè estimes els animals. Això és una oportunitat no només per treballar amb els animals que estimes, sinó per salvar vides. No sóc prou intel·ligent com per ser metge, ho deixo clar des d'ara, però m'espavilo força bé movent les serps.